Bé, fa més de 120 anys, aquí a la Ràpita, venia un tortosí amb son pare a pescar, que era Carlos Pinyana Paulí, i posteriorment va acabar aprenent l'ofici de mestre d'aixa. Ell, finalment, va fundar les drassanes que actualment són les drassanes Pinyana que podem trobar al poble. Bona tarda, jo soc Paula de Pisquiner i avui us vinc a presentar el meu treball que es titula Pinyana, una nissaga de mestres d'aixa. Bueno, quan jo vaig començar i vaig saber el que era el treball de recerca, jo tenia clar que el meu tema havia de ser els mestres d'aixa perquè és una empremta de la meva família. I... és que dins amb els tios plorant. Bueno, i sabia, ho tenia molt clar, que aquest treball havia de representar la meva família i tot el treball que han fet fins ara. Tot comença, com us he dit al principi, en Carlos Pinyana Paulí, que va arribar aquí a la Ràpita, i ell va aprendre l'ofici de mestre d'aixa, ho va aprendre a les drassanes dels Carceller, el tio Alberto, i ell posteriorment va fundar les seves pròpies drassanes, les drassanes Pinyana, i ho va fer al carrer Sant Jurjo, que estava a prop del canal. Però finalment, ell... i la seva dona, Roberta Mercherta, de la Galera, ens va tocar la loteria i vam poder comprar un terreny que podem veure en aquella foto. I aquestes són les drassanes dels Carceller, que són aquestes d'aquí, i el carrer Montant en les drassanes dels Pinyana. Com podem veure, van comprar tot aquest terreny que està al costat del mercat. I com a anècdota puc dir que amb els diners que se van comprar en el terreny este, se va poder fer el cementeri nou de la Ràpita, com anem tota. I no res, aquí tenim el terreny que es va comprar i puc dir ara que ho van comprar en 12 euros, que això ara no seria el mateix. Bueno, ells van seguir, van tindre 4 fills, els xics van participar en el treball i van seguir l'ofici de mestre d'aixa. El Ramon, este d'aquí, li diuen el tio velero perquè ell també va aprendre l'ofici de veler i es va posar juntament amb son pare treballant en aquest ofici. Carlota i Cayetà, de Peníscola, van tindre 2 fills, que Carlos és muniaio i Cayetà és un germà, i Carlos i Lourdes, que són muniaios, van tindre amb uns tios que estan avui aquí i amb un pare que van participar en l'ofici. I puc dir que ara no es fan encara barques de fusta, però sí que continua amb un tio Miguel reformant barques de fusta. També he posat amb un tio Àngel, que també va participar en les tres anys. Aquí podem veure barques que van fer ells de fusta, que això és la varada, després us ho explico. Primer us vinc a parlar de què són els mestres d'aixa escalafats. Molta gent els pot confundir, perquè sí que és veritat que la gent els pot confondre. Per començar, un mestre, un calafat, és aquella persona que segella els foments, que els foments són, ho podem veure aquí, entre tauló i tauló, el foradet que hi ha, i segellen els foments amb estopa, que estopa és un tipus de corda, que podem veure a la primera foto. En canvi, un mestre d'aixa és aquell que projecta, construeix i reforma embarcacions de fusta. Claro, el mestre d'aixa, quan construeix una barca de fusta, té que calafatejar, per això la gent pot confondre els dos oficis. Vos puc dir que des del principi, en l'antiguitat, la forma de fer les barques en ara l'actualitat de fusta, la manera de fer-les no ha canviat, sinó el que sí que ha canviat és la maquinària, perquè la maquinària ha evolucionat i això sí que ha fet que la gent pugui anar més ràpid a l'hora de construir les barques. Aquí tenim més imatges antigues de com feien les barques. Això són unes parellones, que és la meva família, perquè abans la barca de bou, ara tenim la barca de bou que és una, però abans teníem que anar 2 barques per portar la xarxa. Ara us vinc a parlar de com era la construcció de les barques. Per a construir una barca, se tardaven al voltant de 6 mesos, però s'havia de tindre en compte el clima, ja que si plovia, havien d'esperar una estona que la fusta se sequés i poder continuar treballant. Se necessitaven al voltant de 8 treballadors i la barca costava sobre uns 36.000 euros. Tot comença en un primer pas.
Primer que tot s'havia de desballestar una barca. Això què vol dir? Que per a construir-ne una, primer tenien que destruir-ne una altra. Llavors, el segon pas era demanar els permisos i plànols. Una altra anècdota que us puc dir és que moltes barques ja estaven a l'aigua i encara no havien donat els permisos, perquè tardaven una mica. Ja que els demanaven de la Ràpita passaven a Tarragona, de Tarragona a Madrid, i quan s'aprovaven, al revés. I per això tardaven tant. Bueno, no parlem detalls, però sí que us explicaré una mica com anava això de la construcció de les barques. Aquí podem veure la construcció com era de l'esquelet d'una barca. Podem veure que això són les costelles de la barca. Després començaven a encintar, que són els primers taulons de la barca. Després ja passaven a la part de l'interior de la barca, la part de l'intercast. Quan ja tenien això, començaven les llates en la superfície. Una vegada tenien la superfície de la barca, ja començaven... Bueno, aquí tenim les barques ja llatades i la superfície acabava. I aquí ja començaven tot el que eren les entrades a l'interior del casc. Pues ja era per les habitacions dels mariners, per al vàter, per a la garita, i que era també la lumbrera per al motor. I llavors ja sí que era arribar l'hora de fer la feina de calafateja, que com us he dit abans, era segellar els coments entre tauló i tauló amb l'estopa. Que l'estopa arribava en fanes, que és això, que com podeu veure era una corda molt molt grossa i ells tenien que anar afinant-la per a poder posar-la entre tauló i tauló. Així, d'aquesta manera, el casc quedava impermeable. Finalment, se pintava la barca amb una pintura que es deia la Mini, que és taronja, és esta d'aquí, i després ja pintaven la barca al gust del client. Vale, ara arriba l'hora de la varada. La varada era com per a ells una festa, perquè simbolitzava que la barca ja estava acabada i era com una festa. De fet, després fem festa. Allí anaven tota la família, amics dels clients, i participava tothom. Podem veure que la barca té unes crosses i a part aquí estan els pals engraçats per a poder que la barca anés patinant fins a arribar a la voreta de l'aigua. Aquí podem veure més imatges. Aquí podeu veure un tractor, que és mon tio Àngel, segur, que també ajudava amb el tractor amb el busell, que és un tipus de politja, per anar a poder tirar la barca a l'aigua. Vale, i ara... aquest ofici s'ha anat perdent per l'arribada de les barques de fibra. I actualment la meva família no ha construït mai una barca de fibra, sí que ha anat reparant, però no s'ha construït mai una barca de fibra, només han treballat en fusta. Per això, mon pare ja no ha treballat de més d'aquest ofici, sinó que és un tio que encara va reparant algunes barquetes, però la gent, els pescadors, han preferit les barques de fibra, ja que encara que siguin una miqueta més caretes, com pesen menys, a l'hora de gastar gasoil i tot això, a la butxaca se'ls notava. Aquí tenim més imatges. Bueno, com us he dit, mon tio Miquel, que és qui encara continua una miqueta en aquest ofici, està treballant en un projecte que és esta barca. Esta barca la va fer mon iaio i li van portar perquè la pogués reformar ella travessada. També van participar en un projecte que és el taller dels calafats, van participar en l'Ajuntament, en el qual van fer una barca des de zero i també van reformar-ne una altra, que és esta petiteta. I esta barca, no sé si vos sona, però és la que posem a Orígens, al mig de la plaça, doncs la van fer ells en un curset. Este curset van participar adolescents i va durar 2 anys i mon pare va ajudar els alumnes i va ensenyar a fer esta barca, la gran. Bé, la conclusió que puc dir jo és que les barques de fibra han guanyat esta batalleta i l'ofici de calafat de fer barques de fusta, de mestre d'aixa, jo crec que puc dir que s'està perdent i ja quasi s'ha perdut. I no res, hasta aquí tot. Vull donar gràcies a la meva família perquè de vegades ha confiat més que en mi i ja està. Gràcies.